L'ONG a l'Empordanès, amb les teves mans, ha hagut de redefinir els seus projectes d'ajut als refugiats després del desallotjament d'Idomeni. El primer projecte que teníem era el de la furgoneta, que tenia que sortir carregada de material infantil per una escola que hi havia a Idomeni. Clar, aquesta escola ja no existeix, llavors té sentit enviar aquest material en allà? Evidentment no, la furgoneta també es tenia que quedar en allà i tenia un sentit, però ara no l'hi trobem. L'hem tingut que aparcar i durant unes setmanes el guardarem aquí fins a trobar una reutilització per aquest projecte, no? Els refugiats ara es troben dispersats en uns 50 campaments de Grècia, el que dificulta la tasca humanitària. Ara ens han dificultat molt més la feina. Ara tindrem més desplaçaments, tindrem que anar campament per campament, els que no estiguin militaritzats. I d'entrada coneixem un, que és el d'Andravides, que és el que està més a l'oest, que són 340 persones, de les quals 210 són criatures menors d'11 anys, 50 entre 11 i 18, 40 homes i 40 dones. Sabem que estan allà, però que el govern ara els envia un o dos cops per setmana menjar a través dels militars i és un menjar immenjable, és horrorós. I al igual que els bidons que porten d'aigua tenen gust de plàstic i no es pot beure aquesta aigua. I els tenen allà. Doncs els cèntims que teníem previst per la furgoneta enviar-la allà els destinem a garantir per tota la mainada durant 2 mesos llet. Mantenen el projecte d'una rulot convertida en clínica medicalitzada que serà itinerant. En principi estava pensada per a clínica dental, però serà més polivalent. Després, l'altre, el de la clínica medicalitzada, que en 10-12 dies ja estarà acabada, sí que té sentit i com és una rulot i amb el conveni que hem fet amb el Col·legi d'Odontòlegs de Catalunya, la portarem igualment. Però en lloc d'anar a un lloc concret, que és Idomeni, anirà campament per campament, i estaran una setmana aquí, una setmana allà, una altra en un altre campament, i anirem bellugant-la per tots els campaments que hi ha a Grècia. Aquesta ONG també ha iniciat un cicle de xerrades per a estudiants que ha començat a l'Institut de Vilafant i vol apropar-se a altres centres de Figueres i comarca. Hem fet una prova pilot que ha sigut l'Institut de Vilafant, hem estat 3 dies classe per classe explicant durant 55 minuts tota la vivència, el que està passant allà. Evidentment hem vist que els nanos, el nivell d'informació, 0, inicialment, a no saber gairebé ni què era Lesbos, ni què són els refugiats, ni res, 0. I a l'acabar, tant la direcció com el professorat ens han donat les gràcies i ens han felicitat perquè han vist que els nanos, 7-8 nanos de cada aula, s'han conscienciat, estan amb ganes de cooperar amb la ONG. Aquesta és la valoració que s'ha fet del desmantellament d'Idomeni. S'estava convertint en una mica un circ, això també ho hem constatat. O sigui, gent que anava allà, tant de Grècia com d'altres països, o els que anaven de vacances a Grècia, doncs s'anaven allà a fer de fotografia. O sigui, anaven a fer cadascú s'anava a fer el seu reportatge fotogràfic. Veies cooperants i veies voluntaris que anaven per feina, que anaven a ajudar i han fet una feina i estan fent una feina admirable, gent que ho ha deixat tot per anar a fer aquesta feina, però també veia gent que anava a fer fotos allà, o sigui, com si fos anar a PortAventura o qualsevol cosa així, no? I era una mica, per el que ens deien els mateixos refugiats, és humiliant, no? No som un circ, que s'ho agafaven bé perquè contra més difusió hi hagi millor. Però clar, no és un circ. Trobareu més informació de l'ONG amb les teves mans a la seva pàgina al Facebook.